Bueno, la veritat és que pot ser que flipi bastant, no? La gent de plan que una, bueno, vull dir, vist el que era Còdol abans, musicalment parlant, doncs... Hi ha un abans i un després. Sí, és un canvi. I ara una aposta que portàvem poder un parell d'anys volent fer, de tirar més Còdol cap a l'electrònica, incorporant més bases, més protagonisme, diguéssim, això, donar-li un toc diferent, i que soni una cosa més fresca, que a vegades dona la sensació això, no?, de que de vegades et sona com tot molt igual i era per intentar-nos desmarcar una mica de lo que, s'està escoltant fins ara per aquí i intentar donar una volta a tot plegat. Un canvi bastant significatiu amb les veus també i això, i amb les influències, hem tirat més de referències a, més tirant cap a influències jamaicanes, també hem mesclat una mica amb l'electrònica, hem canviat el format una mica de, del directe i ens mourem amb dos formats diferents. Un que serà un format sound system, de, serem quatre, que serà més, diguéssim, com un show de dues hores, una cosa així, que serà com una espècie com de sessió, però combinant amb, bueno, això, amb cançons de Còdol noves i tot això, i l'altre que serà el live de Còdol, doncs, com havia sigut fins ara, diguéssim. Que clar, comparat a com havia sigut Còdol fins ara, com serà a partir d'ara, clar, incorporar bases electròniques, tot això canvia molt. Com que el CD és molt més electrònic, moltes més bases, que la bateria poder se li treu una mica d'importància, no? El que vendria abans era bateria i el DJ hi ficava alguna cosa, però ara era al revés, no? I, bueno, o sigui, en aquest format, doncs, la base serà el DJ. Sí que hi haurà instruments acústics, com guitarra i baix, però però bueno, la idea també de fer això és com fer boca per, perquè la gent digui, hòstia, doncs vull veure l'altre format, no? Que en realitat és on hi haurà la tralla. No?